amics i amigues. Avui em dic Yasser. Estudio a l'escola El Sitjà i avui us vull explicar aquest llibre que es titula Abril és nom de primavera. L'escriptora es diu Núria Pradas i l'il·lustrador es diu Jordi Vila del Clos. L'editorial és l'Ànima Llibres i la col·lecció és de La Formiga Vermella. La protagonista del llibre és l'Abril, que volia escriure una novel·la i al final es va convertir en una novel·la d'amor. Us recomano aquest llibre perquè és molt divertit. Té molts dibuixos, moltes coses, és molt divertit. Ara us ensenyaré uns quants dibuixos que m'han agradat molt. Mira, com aquest. Aquí és l'Abril que està llegint una carta per al seu germà que s'anirà de viatge a Polònia. I aquí és quan el seu germà li tira el mando a l'Abril, que és sa germana. Us recomano aquest llibre perquè és molt divertit. A mi m'ha agradat perquè estem a la primavera i s'acaba d'acabar el mes d'abril. Adéu, fins una altra!